dintre de tot aquest món del creixement personal i a dia d'avui ja fa temps és empresari i facilitador de Psyche, que és una nova tècnica que ell mateix ens explicarà. Així que li donem un molt fort aplaudiment. Autònoms i empreses. I serem els presentadors d'aquest nou programa que serà el teu canal de comunicació. Us presentem Connecting People and Business. Fins aviat. APAE. Connecting People and Business.